Hola a tots, com esteu? Doncs, si heu vist l'episodi primer d'aquesta sèrie amb el Nil, estàvem aquí intentant buscar ovelles per fer llana i fer-nos un nou llit i ens hem topat amb una mina abandonada en el primer episodi. I ara la qüestió és que l'estem aquí investigant i anirem a mirar què hi ha en aquell cofre d'aquí. Ai, mira quantes coses maques! Tenim raïls o antorxes, com les agraeixo. Etiquetes, que no van malament, semilles, redstone, or... Bé, coses útils, no estan malament. Ara moriré i les perdrem totes, però... Vale. Vale, aquí no hi ha res més interessant. Vine que he trobat un altre camí. Segur que no hi ha res interessant? Per aquí sota hi ha alguna cosa, no? No hi ha res per aquí sota. Jo el que necessito són antorxes. No, no hi ha res. Antorxes, vale, jo tinc algunes que hi havia aquí en el cofre. A veure... Vale, estàs per aquí. Et vaig il·luminant. Que realment vaig molt perdut i no sé què hauríem de fer ara. Ves deixant totes les antorxes de la part dreta i així per tornar sabem que és a l'esquerra. Compte, esqueleton, esqueleton, esqueleton. Esqueleton dels collons. Estaria bé que dropegés un arc al morir, però Saps no passa que hi ha un temps de recàrrega, no? Que no pots anar fent clic, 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 clic a matar. Sí que pots, però treu menys. Per Espera. Espera un moment. Amb l'1.9 han canviat algunes cosetes. De fet, si vas a configuració pots fer com jo i tens aquí a la part esquerra de la pantalla un indicador que va pujant segons pots tornar a apagar amb màxima potència. Sergi, jo a tu no seguiria per allà. Per què? Pues perquè jo ja ho hem vist. És que em perdo molt en aquests llocs. Vaig agafant baies per fer la granja. Vine per aquí, a l'aigua. Tinc 32 hores de ferro. Jo tinc 2. Tio, la puta aigua que m'arrossega. Joder. No puc, En sèrio, no puc. A mi també m'ha costat. Joder. I hem d'anar per aquí a l'aigua, necessàriament? Sí, perquè... Hòstia. Una aranya. L'he matat, vale. Però necessito il·luminació. Vinc. Ahí va, quasi. Mira quan carbó. Jolín, sí que és gran això, no? Hòstia, creeper. Hòstia, dos fotuts creepers. No, aparta't, que et mata. Ahí va. Bueno, Quasi et mata. almenys he donat carbó. Menos de una piedra, com diria l'Álvaro de Videópetas. Sí, tens tota la raó. Vale. Hòstia, algú m'acaba de disparar una fletxa i tinc poca vida, jo fujo, Doncs l'objectiu d'aquest capítol seria sortir de la mina amb vida i fer un llit, no, bàsicament? Sí, i intentar matar l'esquelet que hi ha allà al fons, també. Voy. No, sí, Però estàs tu. si vaig jo sol em matarà, però si anem els dos... Hòstia. Vigila de no donar-me a mi. T'he donat? Sí. Perdona, hòstia. Vale, ve un zombi. Merda. Pues jo estic a una vida, Jo estic a una vida. Jo estic a una vida, merda. Ai, per què no se'm regenera menjar? Ai. Ostres, que ve un altre zombi. Faig una prova, Vale, no. Uf, quina tensió, ara. Pues jo vaig picar en pedra. Tu vigila la meva esquena. Hòstia, Vale. L'aranya dels collons. Vale, perfecte. Tinc 2 de vida, hem de sortir d'aquí, però cagant llets, xaval. Sí. Però tu saps on estem ara mateix? O sigui, com sortir? He d'anar a la superfície, ve un zombi. Collons. Buah. Estic a 1 de vida. Vale, intenta't... Vale, en 14 segons jo no em puc moure, perquè si no, no se'm posarà bé la gana, saps? Què t'anava a dir? Que ara també a la nova actualització ens emputxem un a l'altre si ens movem, no ens atravessem. Saps què et vull dir? O sigui, si ara jo vaig cap aquí,
T'emputxo, veus? Ai, va, hòsties! Què ha passat? Hòstia, No ho sé, hòstia, però hòstia, tu merda, replica- merda. Acabem de tornar a perdre tot, Merda. No, i ara la lava. No, vale. No, és que mataré el cranc aquest per venjar-me. El cranc és una sípia o un pop. Tio. Oh, quina ràbia. Quina Ja, ràbia. tio, és que Joder. hem aconseguit un huevo de coses, Hòstia, mira, aquí és on hem vingut el primer cop. Hi ha una mesa de crafteig. A classe. Home, és que fem spawn tot el rato al mateix lloc, Sergi. Clar, sí, correctíssim. Bueno, ja, no? Ja està, prou, no? Una miqueta o què? Tio, a la merda, ja. M'ho feu, me'n vaig al fons del mar i ja està, tu. Vaya merda, tio. Bueno, em sembla que m'ha après la lliçó, no anar gaire a les profunditats. Jolín. O sigui, aquest segon episodi serà com un primer perquè hem de tornar a començar, no? Sí, jo voto per anar junts per la superfície. Sí, pues espera, piquem fusta perquè és l'únic que ens queda. Perquè ara tots els logros se'ns han anat o com va? No, encara els tenim. Sergi, Què? tu ara piques coses i a la que trobi un terreny em fas TP, vale? Vale, jo vaig picant fusta perquè una altra cosa... Intenta agafar menjar perquè jo estic corrent a saco. És que quina ràbia, quina puta ràbia. Maleït Skeleton, tu, oh, joder. Quina ràbia. Pressió a nivell màxim. Quina ràbia. Mira. No hi ha hagut sort. Estaria bastant bé trobar un poblat. Hòstia, sí, ja et dic. Mira. Pel tema cultius i pel tema llibres per fer la mesa d'encantaments. Doncs mira, faig una cosa. Poso el site del nostre mapa i si algun subscriptor vol ajudar-nos a trobar algun poblado o alguna així prop, que ens ajudi, ¿vale? Tenen la semilla ja en pantalla per crear un món igual al nostre. No crec que tinguin tant temps lliure. Ja, però mai se sap. M'he flipat una mica, no? Ara potser o què? Home, lo d'una mica... Com es puja per aquí? És que no m'agrada endinsar-me pel bosc, a mi? Però si és per matar alguna coseta i trobar menjar... Ah, mira, estàs aquí, hi ha una cova. No? No. No estàs en una cova? I per què hi ha aquí una antorxa? Estic saltant per les muntanyes, però bueno. I travessant les valls, no? Sí. Com la Tori el ninja. Sergi, he trobat el lloc on m'he mort el primer cop. Jo he trobat una mina amb una espelma, però ara l'acabo de perdre. Ui, on hi ha una gallina? L'estic sentint una gallina. Ah, hòstia! He trobat la granja mare de les gallines, tio. L'únic que trigo la vida en agafar-les, cago en la... Tens espasa? No tinc res, Sergi. Collons. Ai, no, que primer es té que polir, joder, primer es té que polir. Què dius, de polir? S'ha de posar al forn. Que primer s'ha de... Què? La fusta l'has de posar al forn. Sí. Home, per fer carbó, sí. No, però que es té que polir per matar. Jo hi m'entenc, ells m'han entès també, espero. Hòstia, que m'estic morint ja, joder, puto menjar dels collons. Ai, que m'estic intoxicant ara pel puto pollastre, merda. Bueno, menys estic aconseguint nous. A ser 2 noobs jugant al Minecraft, no? Sí. Això són 2 noobs jugant al Minecraft. Mira, podríem dir-li així aquesta sèrie, 2 noobs molt noobs. I tant, noobs. Mira, ja tenim nom, 2 noobs molt noobs, ale. No sé si Només falta a Niño Rata. Sí, no sé si algú ja l'haurà posat, perquè 2 tontos muy tontos, 2 noobs muy noobs, però bueno, en català potser no. 2 noobs molt noobs, ale, ja tenim nom. Pel molt, que o si no, ui. Què? Que perquè és en català, que o si no... Sí. Bueno, en valencià i en la Pau potser hi ha algun. Jaja. Sobretot en la Pau. Vale, crec que portem 10 minutets de gameplay, així que podem continuar una estoneta més. Això és un pollastre? Sí, hi ha més pollastres. Ale. Tio, la puta gana dels collons m'està matant, això. M'està matant moltíssim. Sergi, hauries de vigilar més el teu vocabulari. Estàs donant una mala imatge. Mala imatge del canal, no? Ja ninguna marca es voldrà patrocinar.
Aquí som gent honrada que fa el bé. Ui, porcs, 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 per a mi, per a mi, per a mi. Per què no es mor, puto porc? I també els comentaris ens podríeu anar donant objectius pels següents capítols, estaria guai. No? Bueno... Que no sé si ho llegirem, perquè potser agraden moltes tantes d'episodis, no? Però jo què sé. Ja m'heu entès. Un bon objectiu seria sobreviure. Mira, estic trobant ovelles. Jo porcs, Ja, però és que les ovelles donen llana. ja. Aquí hi hauria d'haver ovelles, no? És un joc bastant gran, però no hi ha una puta merda aquí. Ale. Com pot ser que... no, són gallines. Ostres, que sàdic, Estic pagant a les ovelles amb la llana que els hi he tret a les altres que han mort. Ai. Buah, s'estan fent de nit, s'està fent de nit, no hem fet res, quina vergonya. Tens llana o llits? No, tenia un llit, però a saber on està. Jo tinc Ovelles, ovelles, he trobat ovelles. Jo tinc 4 de llana, em fas TP amb una mica de fusta i et puc donar... Et puc donar un de llana. Però què fas? Aquí hi ha ovelles, aquí hi ha 2 ovelles. Però que et fessis TP tu a mi, que estava en una zona molt maca, ostres, Sergi. Perdona'm, però que ja tenim llits. Ja està, I jo ja en tinc. Ja tens 2? Sí. Ah, doncs posa'ls, corre. Que és broma. No, mira. Jo et dono aquí la llana que tinc. Nil. Deixa de matar-les, hòstia puta. Vale. Mira, passa'm la llana que tinguis. Nil, escolta'm. Passa'm la llana que tinguis. Vale. Tenim... 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1... Vale, em falta una. On hi ha una ovella? Ens falta una de llana, tu tens? No. Això és un problema. Sergi, vine on estic jo. Sergi. Sí, espera. Què? Aquí, vale, perfecte, passa-me-la. Quants vols? Una. És que en tinc bastanta. Pues la que vulguis. Perfecte, vale. Vinga, va, que sobrevivim. Vinga, va. Nil. Què? Vale, tinc un llit i 1, 2, 3. Tinc un altre llit. Nil, prou, tio. Mira, aquí tens un llit i aquí un altre, ale. No m'ho puc creure. Ja tenim llits, no m'ho puc creure. Sí, bueno, estem passant gana, Ja. Mira, aquí tinc menjar, si vols. Ah, no, ja tens, tu també. Forn? Podem fer forn? No podem fer forn. Ens emportem el llit, no? El deixem aquí. Hòstia, home, zombis. Jo no tinc espasa. Jo sí. Jo vaig matar amb porcs. Hòstia, més zombis, no em fotis, tio. Creeper. Ja l'estic sentint. Oi, va! Que estava aquí darrere meu, pensava que estava on eres tu. I és on estava. Perquè jo estic amb tu. Un altre creeper. Ui, una aranya. Però no, les aranyes pel dia no fan res, crec, durant el dia. Si no les ataques, no. Ui, se m'ha gastat l'espasa? Sí. On estaven els nostres hits? És que ens anem perdent molt fàcilment. Hem de posar un pilar, una torre o alguna cosa. En sèrio, hem perdut? No m'ho crec. No. Jura'm que saps on estan els nostres hits, sisplau. No, però acabo de trobar uns forns teus de fa uns dies. Hòstia, doncs perfecte, perquè necessito menjar. Hòstia, mira! Ah, doncs aquí tenia cosetes jo dins dels forns, no? O no? Tenia carbó, no? No hi ha carbó? No. Què has posat per cremar? Carbó. Ah. I aquesta fusta no, crec que aquesta no serveix, però els pals sí.
Vale. Pues he deixat carmeva, vale, també? Vale, vale. La mesa de crafteig crec que també es pot cremar, així que en cas de necessitat, com estem ara... Jo vaig a buscar la canya de sucre. Escolta, què et sembla fer la casa aquí? Sí, no? Ja que tenim els forns i tot. No, no just allà, sinó aquí a la terra... O sigui, no a la pedra, saps? No a la pedra. No a la pedra, prohibició a les pedres. Bueno, Ah, mira, es deixa la pot meva fer així tonteria. directament. No sé què dius. Ja, ja. És que no sé ni on estàs, ni... O sigui, quin desastre, quin caos, quin tot. No massiva. Ai, collons, el forn. Vale, a Ostres, veure. aquí tens un altre forn perdut i una altra taula de Sí, crafteo. jo vaig deixant coses pel món. Ai. No, tampoc, aquí. Va, he fet una borrada. He fet una borrada. Vale, estic agafant tot el menjar, Mira, una ovella. La taula de crafteig crema més que les fustes o crema igual? No, ni idea. Ni idea, ni idea. Vale, faré aquí una mini granja, urgentment. En sèrio? Només han sortit dos? Si mates un pollito bebè, dona menjar o has d'esperar que creixi? Has d'esperar que creixi. Buah. Pues he fet una altra borrada. Ja ens tens acostumats. En fi, on estàs tu ara? En un lloc bastant maco per viure-hi. Sí? Pues em faig TP, perquè això, si no, no té cap sentit. Ai, mira, carbasses! Ai, podria haver agafat els forns, però no, crec que no puc fer barrabac, no? No. Pues què fem? Sóc una carbassa mutant. Bueno, res, no he dit Sí. res. No sé, si trobes aquí una mini esplanada maca per fer una caseta... Mira, aquí hi ha sorra, això ens aniria bé per aconseguir vidre per fer la casa. Els llits els has agafat tu, no? Ai, quin No. desastre que som, quin desastre. En sèrio, O sigui, hauríem d'aconseguir ja, no sé, fer alguna cosa, saps? És que no estem fent res en realitat, estem igual que el primer episodi, hem perdut la mina abandonada, hem perdut els llits, hem perdut la casa, hem perdut els forns, hem perdut tot. Sembles un desahuciado. Quina classe de broma és aquesta? No ho sé, però jo no tinc ni pico ni espasa, però de moment tinc un de llana i m'acabo de trobar una ovella. Vale, Dues ovelles. pues mata-les. Me dona per un llit. Jo 3 tinc, ovelles, 4 ovelles. jo tinc 2 de llana, si aconsegueixes un més... Ara m'estic fent aquí les eines bàsiques de fusta i intentarem fer alguna cosa, perquè si no, poca cosa farem aquí, jo crec. Em posaré tela fusta, i quan ja tingui molta fusta em posaré tela ferro i pedra, A la ferro, a picar ferro, i mira, jo crec que ens hauríem de proveir de molts materials, però és que clar, és que es fa de nit, aquest és el problema. Quina ràbia. Sergi, fes-te TP amb mi. No, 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 No? No em faig TP? encara no. Com estiguis fent alguna de lava i em caigui i em mori, te Estic n'enteraràs. matant ovelles. És que quin desastre, en sèrio, quin puto desastre que som. Com pot ser això? Com pot ser? Que algú m'ho expliqui. Me caso, Ndena. Bueno, home, no et frustris. És que a sobre hi hauríem d'anar acabant l'episodi i no hem fet absolutament res. Tranquil, tranquil. Quan et facis TP amb mi, que encara no l'has de fa... No l'has de fa. T'ensenyaré una sorpresa. Doncs què et sembla si deixem la sorpresa pel tercer episodi? Pues que tu manes. Vale. Doncs res, seguidors, seguidores, subscriptors, subscriptores. Això és un desastre absolut, no hem fet absolutament res, però intentarem que ara al tercer episodi la sorpresa del Nil valgui la pena esperar
i doncs que ens seguiu, com sempre. Així que adeu i fins al tercer episodi. Adeu!